40. Avui a Can 40 ens visita la Lau Gibert, que fa uns dies ho va donar tot al Primavera Pop de Rubí. Què tal, com estàs? Molt bé, i tu? L'experiència, què? Brutal. Sí, hi havia moltíssimes persones. A part, ho vaig gaudir moltíssim, estar amb les ballarines, que a part de les meves ballarines són les meves amigues. Va ser increïble. I això que tu ja has omplert dos Sant Jordis, que això no ho pot dir qualsevol. No, clar, però cantar els teus temes és molt heavy. Clar, això suposo que és diferent, no? Que en el moment en què has de defensar les teves pròpies cançons fa que tot es magnifiqui una mica més. Exacte, tantes persones que escolten i et veuen amb les teves cançons, saps? No només les del programa. Clar, a més, després d'actuar vam estar parlant amb tu i ens vas dir que tu eres fan d'algunes de les persones que estaven allà al cartell amb tu. Sí, sí, de la Lola Índigo. Sí. Que, clar, jo vaig flipar quan vaig veure el cartell i veig Lola Índigo, que jo vaig al seu concert al Palau Sant Jordi, saps? Va ser molt fort. I vas poder parlar amb ella? Vas poder parlar amb algú o què? No, perquè anava a saco. Ella anava, cantava i, clar, estava super, super focus. Sí, no, és el que passa, que molts d'aquests artistes, al final, arriben, actuen i ja sabem Exacte. Que les coses són bastant mil·limetrades. Bé, tu a part d'Eufòria t'has presentat, has participat, de fet, a dos talents més. Vas participar a la Voz Kids i al Idol Kids. Idol Kids. Sí. Tu el tema que et jutgin, això ho tens més que superat, no? Exacte, vull dir, perquè al final a la Voz Kids ja hi vaig anar que tenia 12 anys. Mm-hmm. Em va agafar en Melendi, sí. Però a les batalles ja em van fer fora. Llavors ja va ser el primer cop. Idol Kids sí que vaig ser semifinalista, però igualment em van eliminar un altre cop. Llavors sempre he tingut com molt controlat això de que m'eliminin, que em facin fora d'un programa, o d'entrar també, perquè realment a tots els càstings que m'he presentat he entrat. Mira, llavors, això està bé. Bueno. Això està bé, que això no ho pot dir tothom. Exacte. Però a nivell això que et jutgi la gent, és diferent també en un programa que no pas defensant les teves pròpies cançons, com et trobes ara? Exacte, bueno, també no et puc dir massa perquè a la Voz Kids i a Idol Kids era més jove, llavors puc comparar-ho molt més amb Eufòria, perquè quan ets més jove no et jutgen tant, potser parlen, però tampoc hi feia molt de cas, saps? Perquè era petita. Però Eufòria sí que és com... És una mica estrany perquè et jutgen amb reptes que t'han posat, que tu no esculls, llavors tu ho intentes defensar al màxim possible, però no és algo que a tu se't doni bé el teu estil. Sí. Llavors, bueno, portava pitjor que em jutgessin a Eufòria que no amb les meves cançons, perquè al final les meves cançons és qui sóc jo. I el públic que jo vull arribar ja m'estimarà, jo crec. Tu un cop vas dir que trobes a faltar, potser, o que trobaves a faltar en aquell moment, gent amb qui poder parlar sobre els problemes de la teva professió. Perquè no trobes tants amics com que s'hi dediquin, no? Exacte, i Eufòria m'ha anat molt bé perquè som 16 persones que podem compartir problemes i que ens entendrem, perquè al final tu li pots explicar algun problema de la teva professió a amigues teves, però que et diran, saps? Clar. No sabran pas què dir-te perquè tampoc estan dins del món, però trobar amics amb els que puguis parlar, desfogar-te i que et donin a vegades consells que tu no havies pensat i dir, ostres, és veritat, si puc fer així, puc fer això, puc pensar així, és molt guai. Encara seguiu parlant, suposo, no?, entre tots, perquè tampoc no ha passat tant de temps. No sé amb qui més o amb qui menys teniu aquesta relació ara mateix. Jo realment tinc relació amb tots, però sí que és veritat que tinc com 5 o 6 que són com els meus millors amics. L'Albert, l'Escorpio, la Clàudia, l'Edu, la Llum... Són... I aquesta amistat ja va néixer al programa, suposo, no? Que és on tots parlàveu més i tot. Exacte, això. Exacte, sí. Al final el programa t'ajunta sí o sí. Vull dir, al final són moltes hores junts. Vull dir que ens hem de portar bé sí o sí. Clar. De seguida parlem de Magba, parlem de Nilamoto, sortiran per aquí l'Uri de Siderland, l'Alfred Garcia, però avui les cançons tindran un paper molt important a les 10 de Can 40, un joc que tenim preparat per d'aquí una estona. Vale. Però parlant de cançons, m'has de recomanar ara mateix una cançó en català que t'agradaria escoltar ara. A mi m'agrada molt No vull despertar, de l'Edu, perquè em sembla una cançó molt especial. Mm-hmm. Una cançó especial per alguna cosa o...? No, no per res. Per res, no? Doncs ens quedem escoltant aquí a l'Edu amb No vull despertar. Seguim a Can 40, avui ens visita la Lau Gibert. Hem fet un petit ganxo abans d'aquest break amb les teves cançons. L'Uri Plana de Siderland va treballar amb tu a Nilamoto. Per què el vas triar ell a la producció?
Home, perquè primer de tot que és superagradable. Vull dir, ell, el seu equip són el Roger Argemí, el Víctor Arbelo, el Dani Anglès. És gent tan agradable i, a més, el Dani Anglès és... O sigui, estava a Eufòria, és algú amb qui tinc confiança i confio. A part, era tot superdinàmic i m'hi vaig portar superbé. És que és un plaer treballar amb ell. Hi haurà alguna possibilitat de fer alguna col·laboració Laugibert i Siderla en algun moment? Ostres, pues mira, no ho sé, eh? Fa poc et vaig treure una col·laboració ja amb l'Estela, llavors ara, de moment, col·laboracions... Jo he estat tranquil·la, però, ostres, no ho descarto, no ho descarto. I parlant de la teva nova història, la que es diu Magba, aquesta l'ha escrit l'Alfred García. Exacte. No sé jo com portes això d'interpretar cançons que t'hagi fet algú altre, perquè tu, a més, ets compositora. Quina diferència hi trobes, si és difícil posar-te en la pell? Realment, l'Alfred em va escriure i aquesta proposta me la va ensenyar i a mi em va agradar moltíssim. O sigui, em va agradar tant la cançó que vaig dir, ostres, és que sí que la vull fer, saps? Potser és una mica difícil interpretar-les quan tu quasi que no has tingut participació en el projecte, però és que la cançó m'agrada tant i em va semblar tan guai la idea i també l'Alfred és un crac que vaig dir, mira, i se'm va fer fàcil cantar-la, me la vaig fer meva ràpid. Clar, i amb l'Alfred ara, clar, treballar amb ell, que és una autèntica estrella, això què? Com ho vas portar? Superbé, perquè superbon rotllo, supercòmode, a més és que és tan intel·ligent i és que és un crac. De veritat, em va encantar. I tot molt dinàmic, també, pim-pam. I m'ho va fer tot tan fàcil que va ser un plaer. Abans de començar, tu em deies que vens de cantar soul, que sí que és veritat que la part aquesta més de ballat ve d'aquesta última part d'Eufòria, no? Però també m'apunten per aquí que tu vens de la salsa i de la bachata. Això és veritat? Exacte. Clar, jo soc professora de salsa i bachata des dels 15 anys i porto ballant salsa i bachata des dels 13. Vull dir, de fet, avui a la tarda... Vaig a fer classes, vaig a treballar. I sí, després vaig començar a ballar en una formació professional de dansa, el Som i Dansa aquí a Barcelona, i faig classes cada matí. Cada matí, contempo, ballet, jazz musical, ho toco tot, i després d'apuntar-me al Som i Dansa va arribar Eufòria. Llavors, clar, Eufòria era com, canto per una banda i ballo, però mai havia cantat i ballat a la vegada. Clar. I clar, la primera gala ja va ser com, cantes i balles. I jo, a fer-ho tot. Què? Jo havia cantat balades, peu de micro, i ja està, clar. Quieta. Però m'ha ensenyat moltes coses, vull dir, al final m'he descobert a mi mateixa. I per quan una bachata de la Lau? És que ho he pensat tants cops, tinc moltes ganes. Jo, és que jo vull fer-ho. Algun dia vindrà segon latineo. Crec que aquest estiu no estaria malament, un latineo d'aquests. Però clar, tothom està fent bachata. Ja, no sé què ha passat ara. Però clar, tu pensa que potser... Però jo soc profe de bachata, ho he de fer. Doncs mira, clar, és que ningú millor que tu ho farà. Exacte, faig el videoclip jo sola. Tot, clar, o sigui, t'agafes a tota la gent que tinguis allà fent classes... Clar, i ja els meus alumnes. Ho muntem ràpid, ja està. Has vist? Doncs aquest estiu ja tindrem cançó de bachata amb la Lau. Bachatita, Lau. La bachateta de la Lau. Bé, et volia dir abans d'acabar que tu i jo som de la Costa Brava. I és d'on ets? Jo sóc de Sant Feliu de Guíxols. Ah, sí? Som pràcticament veïns. Que fort! Ah. Tu a l'estiu, quina platja em recomanaries de la Costa Brava? Jo... A veure si coincidim. Crec que no, però... Clar, jo Lloret segur. Clar, Lloret, clar. És que jo, el meu Lloret és el meu Lloret. Cala Canyelles... Una mica com el Saló de la Fresita, no? Bueno, és que Cala Canyelles és la platja... L'única platja que té la sorra fina de Lloret, hi ha el restaurant increïble. És que estic fent aquí la promo de Lloret. No, fes-la. És el teu Lloret, tu ho has dit. Cala Canyelles, a part, no la coneix tanta gent. Vull dir, i a més no hi ha el pàrquing suficient com perquè s'ompleni molt. Clar. Jo recomano... Vés-hi. Ja aniré. Jo recomano que vagis a Sacoba, que està a Platja d'Aro. No està a Sant Feliu, a Sant Feliu tenim moltes platges, moltes cales i tot, però aquesta per mi és molt especial i és molt guai. I també és molt petiteta. Me l'apunto. Has d'anar molt d'hora, per això. Aquell dia, rotllo, les 10 del matí ja quasi està plena. També t'ho dic, per no encasillar-me tampoc tant amb Lloret, Port de la Selva, és molt maco, eh? També. Qualsevol. Tenim una sort amb la Costa Brava. Home, la Costa Brava, mana. La Costa Brava aquest estiu, com sempre, a tope. I ara encara més. Bé, la setmana passada ens va visitar aquí el Jerry Kerry, que el coneixes prou bé, i ens va deixar una pregunta pel següent convidat, sense saber que series tu, i és aquesta.
a qui li regalaries una rosa, si tens parella, no ha de ser la teva parella. I si no en tens, a qui li regalaries? Jo li regalaria una rosa a la meva millor amiga. I qui és? L'Anna. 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 Bueno, clar, l'Anna. Tothom la coneix, eh, l'Anna. Clar, home, és de les dones més importants de la meva vida, també. Per sí, què? Sí, sí. Home, portem juntes des de que... Vamos, des de que tenim... De sempre. I sí, sí. És, jo penso que... Jo és de Lloret i és com l'única amiga de veritat que m'emporto de Lloret perquè jo he passat Girona, Barcelona... Vull dir, vaig marxar de Lloret amb 14 anys i ara en tinc 18. I és que és la meva millor amiga, segur. Segur. Doncs ara... La teva millor amiga segurament estarà esperant el que arriba ara, que són les 10 de Can 40. Arriba el moment del joc i el que volem descobrir és quina és aquella cançó que tu et posa com una moto i que t'agradaria a tu fer una cover o que fos teva. Vale. Vale? Et donaré dues a triar al principi i llavors la que tu triïs és la que es quedarà i contra l'altra. Vale. I així fins a arribar a l'última. Perfecte, vale? M'agrada. Doncs va, entre La primavera de l'Edu, o Vull estar amb tu dels Catarres. Amb quina et quedes? La primavera. Val, entre La primavera i Mossego dels Figaflaues, oh! La bachata. Vale, un moment. Clar, ostres. Ah, complicat. Vale, si digués que m'ho pensaré com que vull que sigui meva. Exacte. Mossego. És una bachata i és molt guai. Entre Mossego i Cari de la Julieta. Oh! Ostres. Ostres. No, ves que la Julieta és molt Julieta, eh? És molt seva. Jo em quedo amb Mossego. Amb Mossego, val. Entre Mossego i The Bright Side dels Steve Thomas. Oh! Vale, no, bueno, no. Mossego, tot i que és que The Bright Side m'agrada molt, però no és tan jo. Clar. Mossego o Deja Vu de l'Escorpio. Oh! Compartiu ballarines, ostres! Tot això. No, no, Mossego, Mossego. Mossego, uf, Mossego es queda. Sí, és que m'agrada molt. Mossego, a part... L'estic escoltant molt últimament, però molt. Doncs la següent és Mossego o Supermercat del Lil Dami. Mossego. Mossego. Mossego o Tant de bo de la Su. Mossego. Molt bé, seguim mossegant. Mossego o Bailoteo de Detalles. Mossego. Mossego, uf, Mossego. Sí, Tia Flau, has guanyat a Talles. És que saps què passa? Que ja me l'has posat primera. Ara què faig? Clar, a veure, Mossego o Tot és més fàcil de la Sara Roy i el Miqui Núñez. Clar, és que Mossego. Mossego, clar, tu segueixes mossegant. I Mossego o Sembla mentida de la Muixca. Hola, això sí que és difícil, Complicat. Ostres, és que Sembla mentida també l'estic escoltant, eh? És un bon temazo. Molt, molt, molt. Però clar, l'he escoltat tant que potser ja la tinc massa al cap. La tens massa viciada. Sí. De fet, vaig fer un peron per tornar a escoltar d'aquí un mes un altre cop. Està molt bé. Mossego. M'he de quedar Mossego. Doncs finalment, la cançó de la Lau Gibert és Mossego. Potser d'aquí neix una col·labo. El remix. Veus? De Mossego, el la batxata de l'estiu. Ja ho tenim. Si és que ho tenim tot, has vist? Fàcil. Ja està. I tot neix tot aquí. Resol. Tot neix aquí ja a Can 40. Can 40. Doncs, i si vols cantar-la una mica, tota teva, eh? Em provocava amb la mirada com parlava, jo notava i feia veure que no m'adonava. Seva cintura ben pegada, com ballava. Boníssima. Això li farem arribar als Figaflaues. Figaflaua! Que la setmana passada van guanyar el premi Can 40 millor que grup. Que guai, revelació. És que... Que guai. Són una gent molt guai. Doncs sí, això pels nostres Pep i Xavi els hi enviarem i a veure si neix aquest remix que tenim moltes ganes que existeixi, el remix entre Figa i la Lau Gibert. Gràcies, Lau, per venir aquí, per jugar amb nosaltres una estona. A vosaltres. I res, nosaltres seguim escoltant ara Ni la moto, la cançó de la Lau Gibert aquí a Can 40.